de cap manera, no. A més, m'havia agradat des del principi el català. Lo trobo molt, no tan romàntic com i tan kitsch com el francès, però està bé. L'he vist fer grans defenses del català en el Ricardo, en castellà, que és la seva llengua, però sí, a foros d'internet, en el seu blog, que hi ha gent de vegades que te comenta en català, perquè hi ha molta gent que te xerram en català dia a dia. I quan anem a comentar en el seu blog, comentam en català perquè estem xerrant amb en Ricardo. I hi ha gent que se queixa perquè és un blog en castellà i que passa que hi ha gent aquí escrivint en català comentaris. Maleducado, escriben la lengua de todos. Sí, habla en cristiano. I ell surt en defensa de la cosa i alguna vegada ho hem xerrat, que gent que ve de fora, en el seu cas argentí, però fa molts d'anys ja, no s'ho miren amb aquesta cosa imperialista que tenen les persones de l'estat espanyol. Es que nosotros siempre fuimos imperializados, entonces no va de imperialista por allí. I sí, fan una defensa que és molt curiosa, perquè gent que te defensi en castellà quasi és que t'estranya, no saps on te descol·loquen, no? Tu, Ricardo, vas fer mai un curs de català o tot això ho has après llegint, escoltant? Vaig fer un curs de nivell 1, que és del nivell A, ja fa molt d'anys, i la veritat que era molt avorrit. A la primera classe ja hi érem a les excepcions del català. Però li demanava al professor, però tu què vols? Que m'assusti, que me quede mal o que aprengui a xerrar en català? Era una cosa no m'ha agradat molt. I després sí he fet un altre curs ja fa anys també a la UIB, de nivell B, crec que ha estat. I res, després de parlar després de mirar molt TV3. He aprengut molt amb TV3, amb el programa que és de la... com es diu de l'actriz esta, la Graceta. La Graceta, que tenia una comèdia molt bona. D'un matrimoni. No, era... Però és catalana? Ah, no, la Roxanne. Nord-americana, la Roxanne. Que tots esperàvem una sèrie catalana ara, no? Sí, però era traduïda i després crec que una... La Roxanne era molt bona. Roxanne, Bé, és igual.